És un ball de sardanes dels anys 20 a la plaça de la Porxada i aquest, un ball de xaranga als anys 30 a la plaça de Can Sínia. Són totes imatges de la nova exposició que es pot visitar al vestíbul de l'Ajuntament o també de forma presencial. La capital vallesana ha estrenat aquesta mostra titulada Les festes i els balls d'abans, amb la que es vol retratar la riquesa del teixit associatiu i la vida social i cultural de la ciutat d'ara fa un segle. S'hi poden veure imatges que van des de la festa major fins a les celebracions dels sants de barris, que plegaven els veïns al voltant dels balls al carrer i els embalats. També s'hi pot veure com s'engalanava la ciutat amb la il·luminació d'edificis singulars com l'Ajuntament o l'Església de Sant Esteve. Entitats com l'Alhambra, els Amics de la Unió, el Casino, el Centre Catòlic o la Unió Liberal eren les encarregades d'organitzar moltes d'aquestes celebracions. La nova exposició de l'Arxiu Municipal de Granollers es pot visitar individualment a la planta baixa de l'Ajuntament fins al 27 de novembre o també virtualment a la web de l'Arxiu Municipal.